Bona nit, Cecília. Bona nit, a veure què me pregunta. A ver, tienes que contestar. A ver. ¿Qué te gusta de tu cuerpo? Encontrado ya la font dels lleons. No, i ara està bastant emprenyat, va demanar la teva dimissió. Sí, va demanar la meva dimissió, no. Doncs anem a fer un joc. Va construir el pessebre de les golfes. Anem amb els consellers de l'Ajuntament, òbviament. Diverses figuretes, vale? Vinga. I tu m'hauràs d'anar escollint segons la descripció de cada figureta. Escopir o tragar? És la pregunta d'aquesta setmana que ens planteja el nostre Ricard Checa i que avui abordem a la taula golfa. Escopir o tragar? Taula golfa, un contingut de les golfes amb Adrià Requesens i companyia. Molt bona nit, benvinguts a Golfes i Golfos, a les golfes, el programa més esbojarrat i reverent de la nit de Ràdio Ciutat de Tarragona. Cada setmana us portem, ja sabeu, diversos continguts aquí a la taula golfa, a la que us convidem a sumar-vos, igual que els convidats i col·laboradors d'avui. D'una banda, saludem el Nacho García Latorre, conseller d'Urbanisme, Llicències, Domini Públic i Patrimoni de l'Ajuntament de Tarragona. Nacho, molt bona nit. Molt bona nit. Una llau de coses, eh? Sí, sí, eh? Abans em preguntaven, d'aquest conseller, dic, d'una llau de coses, d'un fotimer. I primeres impressions? Bé, bé, bé. Vinc a demostrar-li a l'Elvira Vidal que no sóc una lledra, que ho sàpiga. Saludem també una setmana més a la Sheila Micó, que la setmana passada la vam deixar descansar després de la Navidad Bestial, que, per cert, va tindre molt d'èxit. Molt d'èxit, molt d'èxit. Jo no ho vaig disfrutar gaire perquè vaig patir molt, però al final va ser tot un èxit i estic molt contenta. Ens acompanya avui novament el Xavi Flo, Mister Tarragona. Molt bona nit. Bona nit. Que has vingut d'Andorra, tu, eh? D'Andorra, sí. Què tal ha anat per allà, bé? Molt bé, unes vacances curtes. Però has portat sucre o algo? Toblerones a punta pala i la casitos, de tot, sí, sí. I avui s'estrena i donem benvinguda al Rafa Núñez. Molt bona nit. Bona nit a tothom. Que és youtuber, també. Faig una miqueta de tot, la veritat. Després ens explicaràs una miqueta, perquè volem conèixer ja d'entrada una mica, Nacho, de la teva infància, no? De la teva vida. Una mica de petit, explica'ns com fem sempre amb tots i anirem veient imatges. Què recordes de la teva infància i quines coses volies ser de gran? Oh, doncs de gran volia ser veterinari, evidentment. No la vaig encertar. Però bé, Nacho, però si sí, ens haguessin portat sí. Millor, perquè l'urbanisme a mi però... El patrimoni tampoc. No, no. És igual. Sí, sí, jo volia ser veterinari de petit i d'adolescent. Fins a primer de batxillerat jo vaig fer el batxillerat científic pensant que seria veterinari, que soc jo de petitet. Que mono. Però al final, mira, entre primer i segon de batxillerat vaig decidir canviar, vaig fer ciències polítiques i em vaig ficar en aquest... Que rosset, no? En aquest munt. Potser és la foto, eh? Mira aquí. Aquest soc jo d'adolescent. En plan sexy? Aquí, en plan sexy. El que està al costat que no es veu, ara sí. Ah. És el meu germà. Us sembleu, és una boda, per cert. No? La típica foto de la boda. La típica foto de boda de la meva cosina. Sí, sí. Pues jo aquí volia ser veterinari i ho tenia superclar. I a més, m'encanten els animals i el meu pare i el meu tiet des de ben petits m'inculcaven amb el món dels animals, sobretot els ocells, perquè són ornitòlegs aficionats i jo hi anava amb ells. I estava convençudíssim de que la veterinària era el meu, i al final, pues mira, pues no. Vas anar per otros derroteros, eh? Otros, si no m'equivoco, ets ara mateix el conseller més jove de l'Ajuntament? Soc el conseller més jove de l'Ajuntament, sí, sí. Amb 30 anys, 29 tenia quan es va constituir el ple, que per això el vaig presidir conjuntament amb el conseller de més edat, i ara doncs he fet 30 al setembre, i amb 30 anys sóc el més jove. Sí. Super jove, 30 anys. Déu-n'hi-do. Però ja fa anys que estàs en política, no? Estaves a la Joventut Social. Jo encara hi soc, fins a l'any que ve. Jo em vaig afiliar al partit als 19 anys, a primer de carrera, que és quan vaig començar a conèixer, doncs, podeu imaginar, Ciències Polítiques a Barcelona, a la Pompeu Fabra, on jo vaig estudiar, hi havia un munt de gent ficada en molts partits polítics. També vaig conèixer doncs, companys que ara són amics, a més, del PSC, i amb 19 anys em vaig afiliar al partit i des de llavors fins ara. I què és el que va fer que canviessis el xip dels animals cap a los peces gordos? Pues... ben portada, aquesta. Doncs no ho sé, no et sabria dir exactament, segurament perquè des de molt petit, des d'adolescent, a principis amb 11 o 12 anys ja m'encantava la política i vaig pensar que segurament el que realment, on realment disfrutaria més, i així ho estic fent, és en política, i vaig dir, pues fem ciències polítiques, i després he fet un màster en anàlisi polític, un en urbanisme, però al final tot ha anat encaminat cap aquí.
Tu encara ets molt jove, però no sé si has estat molt golfo fins a entrar en política, perquè suposo que ara t'has de mesurar una mica. Ara m'he de mesurar perquè tothom... Té mòbils. Té mòbils, vol gravar qualsevol cosa, però bueno, sí, vaig tenir la meva època... Sobretot entrant a la joventut, és una època golfa per tothom. Ah, sí? Sí, sí, sí. Quina és potser la golfada més gorda que recordis? Estava claro que te la va preguntar, claro. La golfada és grossa. Pues, és que n'he fet alguna... Però segurament alguna golferia que hem fet a les escoles d'estiu, que són... Ens juntem durant un cap de setmana tots els joves socialistes de Catalunya i passen cosites. Ui! Passen cosites! Escolta, i s'ha de sacrificar moltes coses, ara ho deies, per ser polític, de deixar de fer segons quines coses, de poder moure't en segons quins ambients... Molt, molt. Jo crec que la gent no n'és conscient del que realment sacrifiques, ja no només a nivell personal, que també, però també a nivell familiar, perquè deixes de veure la família, la parella, els amics, pràcticament et dediques 24 hores amb això. Jo arribo a casa a vegades que dic, bueno, he sortit a les 8 o 7 i mitja del matí i no he tornat fins a les 9 o les 10 de la nit, no? Fas 14 hores contínua sense parar. I clar, no tens temps ni de veure la família, la teva parella menys, els amics doncs encara menys, i sacrifiques molt, molt. Molt més del que la gent creu. T'ho has plantejat de dir, ostres, m'arrepenteixo, con lo bien que estaria jo operando con ellos. No. No, perquè al final ho fas per vocació i abans em preguntaven, bueno, tens molta feina però no et pots queixar, ningú t'ha posat una pistola al cap per dir, t'has de dedicar a això sí o sí, no, ho has fet per vocació, perquè t'agrada, perquè penses que pots aportar, perquè creus que pots millorar la vida de la gent i per tant sacrifiques molt, però jo crec, en el meu cas, de moment, val la pena. De seguida continuem parlant amb el Nacho, perquè també volem conèixer avui el Rafa, que s'estrena en aquesta taula golfa, que dèiem que ets youtuber, però també eres seguidor del programa. Jo era seguidor del programa, sí, perquè a més per aquí ha passat un amic meu que es va fer molt viral el tema de TikToks i tal, per vídeos que feia ell, va sortir fins i tot a les notícies per un vídeo que va pujar, sí, el Youssef. Ah! Jugàvem a futbol junts i, vale. Bueno, ara no hi ha tanta relació com abans, però sí que és veritat que el conec d'això i ho seguia bastant, sí. I tu et dius A o dius E? Ja, aquí ja m'estàs enganxant, són els vídeos que ell va preguntant pel carrer, no? Si aquí dius A o aquí sí, dius... sí, quan comença, sí. Tu, en el teu cas, quin tipus de continguts fas a YouTube? I ara anirem veient algunes imatges. A veure, a mi és que m'agrada molt el tema de videojocs. Vale, sí que és veritat que... Mira d'aquí. O sigui, ets d'aquests típics que juguen partides i van comentant, no? O sigui, faig això i m'agrada molt el tema de l'humor. El tema de la... Bueno, de la conya, per dir-ho així. Ai, són molts vídeos, vídeos. Tu ets la típica persona a la que jo m'emprenyo molt quan els nens a casa es foten a veure el punyetero YouTube, no? Ui, perdoneu, que he fotut... Bueno, trencaràs la taula. És que em fot una ràbia la gent que us mira a jugar... Però no només jugo, o sigui, faig vídeos de, no sé, reaccionant a alguna cançó o comentant algun tema, o sigui, faig una miqueta de tot, no només videojocs. Ja investigaré. Quina benvinguda. Però ara hem vist que també és assessor financer. Soc assessor financer. Sí, també té un canal d'Instagram on fa consells. Molt heavy. O sigui, quina disparitat, no?, de continguts. Sí, sembla, això és una pregunta, bueno, més que pregunta, a vegades que, sobretot al principi, quan vaig començar a separar, no?, una mica la feina de la part més personal, de que hi havia gent que fins i tot ho qüestionava. No? De dir, ostres, com pot ser que estiguis encarat al tema del sector financer, que al final és un sector més seriós, més com, no sé, una mica més turbi, no?, per dir-ho així, i a la vegada estàs fent l'altre. I jo crec que es pot compaginar perfectament, o sigui, al final, ostres, estem en el siglo ja, no?, aquests prejuicios que es feien abans crec que ja no calen i bueno, al final és la mar... S'ha de separar la part professional de la part personal. No perquè siguis un tio de números has de ser un tio avorrit, no? Exacte, vale. Exacte. Aquest estereotip del típico, saps? Traje, corbata, sèrio i tal. Doncs jo soc més de barri, que dic jo, no? Soc més de l'humor. No sé, Nacho, si tens algun... Aprofita, si tens alguna consulta financera a l'Ajuntament. S'ha guanyat molt a l'Ajuntament? Què? Ah, no? Jo, ara dir una cosa que potser està malament, però jo, entre els tècnics de la casa que hi ha i tal, jo crec que sóc el que menys cobra, o sigui, tots els meus tècnics cobren bastant més que jo, o sigui, imagineu-vos, no? Doncs estàs en un departament que es veuen passar els dinerets, no? Els veus passar, però no es queden, eh? Ja.
Molt bé. Abans dèiem que el, doncs el Nacho té moltes conselleries. No sé si a l'hora de repartir-les podies escollir, te les van assignar. Com es fa aquest repartiment? 50-50, una mica. L'alcalde, en el seu moment, quan vam guanyar les eleccions, doncs, jo crec que ens va fer una consulta a tots, o per, com a mínim a mi em va preguntar que, quin era el que m'agradaria portar. Jo vaig demanar, li vaig dir que em feia il·lusió portar urbanisme perquè hi havia estudiat i m'agrada i tal. I llavors al cap d'uns dies doncs, em va presentar el cartipàs i efectivament portava urbanisme i patrimoni històric, que era la que no sabia que m'havia tocat. Sí, sí. No vas demanar benestar animal. No vaig demanar per treure't l'espineta. No vaig demanar benestar animal, però diré una cosa, perquè teníem tots molt clar que la Sandra Ramos, que és la consellera de benestar animal, ho portaria perquè li agrada molt i ho portaria molt bé, i per tant aquí no vam entrar en discussió. Si haguessis d'escollir una, sabries decantar-te o... De què? Ara que ja les estàs treballant totes. De les que, de les que porto? Hòstia, és complicat, eh? Perquè totes tenen... Segurament em continuarà quedant amb urbanisme perquè representa tenir la capacitat de poder decidir quin és el futur de la teva ciutat, no? I això, hòstia, és molt d'orgull, molta responsabilitat, però també molt d'orgull, no? Jo crec que em quedaria amb urbanisme. I una pregunta, tu vas escollir una i et van donar l'altra? De departament? No, o... no, senzillament, jo vaig, de tot el que hi havia, dic, jo sabia que em tocarien moltes més, perquè al final som 9 de 27 i ens tocaria molt més. Jo dic, a mi la que m'agrada és portar urbanisme o l'àrea de territori, diguéssim, vale? Engloba més. I llavors l'alcalde doncs, em va posar també patrimoni històric i la presidència d'Esmausa del Servei Municipal de l'Habitatge, per tant, les competències en habitatge. Vale. Però ja sabia que em tocarien bastantes més perquè érem un equip, som un equip petit i per tant... Sí, molt bé. Doncs anem a fer un joc, una mica també tenint en compte l'urbanisme, no? Els edificis, el patrimoni, les construccions. Anem a construir el pessebre de les golfes, ¿vale? Mira, jo soy la Virgen María, seguro, mírame. Però mírame. No, ho farem amb els consellers de l'Ajuntament, òbviament. Que per ficar... A veure, tu te'ls coneixes tots, però jo t'ensenyaré una imatge on surt tot el cartipàs, perquè així el tinguis més present. I t'aniré dient les diverses figuretes, vale? Vinga. I tu m'hauràs d'anar escollint, segons la descripció de cada figureta, qui consideres doncs, que pot ser. Vinga, doncs anem amb la Verge Maria, vale? Quin seria potser el conseller més purità, més verge, més honest, més transparent? Molt clara, la Cecília. La Cecília és la Verge Maria, segur. Molt bé, Cecília. Vinga, Sant Josep, el més currante, treballador, persistent... Aquí te la jugues, eh? Ojo, eh? Jo, pues fixa't, diria que l'alcalde, el Rubén. Vinga. El nen Jesús, potser el més innocent, bona persona, líder... Bona persona, líder. Bona persona, líder. Aquesta, tu tens cara de bona persona, eh? Perquè no em coneixes. Oh! Tens cara... Ja, volia ser veterinari i ja m'has caigut bé. Sí, ja però no va sortir al final, eh? Bueno, és igual, però m'has caigut bé. Només per això. Tens gossos, per ser? No, puc perquè el lloguer no m'ho permet. Però ja hem quedat que es canviarà de pis ara per poder agafar un gos. No. Ostres, això és un problema, no, Sheila? Perquè si tens un animal i vas a un pis que no et deixen tindre animal, què? Bueno, jo ja estic allà manegant amb diferents empreses de tema d'habitatge, a veure si s'espavilen una mica amb això. Però el tema aquest dels animals no s'havia canviat? No. O sigui, ara no formaven part de la unitat familiar i ja podia ser... No? No, això va sortir més com un bulo de la llei de benestar animal, però no. Pues m'he comí el bulo. Bueno, ens hem quedat en el... A veure, que ens hem sortit. En el nen Jesús. Vamos al pessebre. En el nen Jesús posem el Collado, va. Vinga, el Collado. El rei Melcior, que portava la mirra, eh? Per tant, el més cenizo, negatiu, supersticiós... El Fortuny. Rei Gaspar, que portava l'incienso. El més emperifullat, presumit... La Montserrat. Yeah. Vale. El rei Baltasar, que portava l'or, el més ostentós, pijo, amb més pasta. La Maria Mercè Martorell. Molt bé. Va, ens queden el bou i la mula. El bou, el més sacrificat, potser. El Berni. Berni. I la mula, el més terco, quadriculat, borinot. Que està també déu-n'hi-do, eh? Posem el Cendra.
El Cendra, el Jordi Cendra. Molt bé. I el doncs Caganer? Reunidor, eh? Quin... I el Caganer? No hi ha Caganer? No hi ha Caganer? Ah, és veritat, el Caganer. Bueno, doncs el Caganer. És que és veritat, és que m'he quedat flipada. Qui fot la pota, qui caga clar, més. Clar, qui la caga més. Posem el... A veure... El Javier, de Vox. Va. Molt bé, doncs Déu-n'hi-do, quin pessebre ens ha quedat més curiós. Per cert, patrimoni i urbanisme, ara ho dèiem també relacionat doncs, amb aquest pessebre, aquí no has pogut col·locar perquè de fet ja no està en el consistori, és el teu predecessor, l'Herman Pinedo, que de fet ens ha enviat un missatge, una pregunta per tu. Bueno, aquest és un missatge pel conseller Nacho García de la Torre, el meu successor a Patrimoni, que sé que el teniu avui a la taula golfa. I jo, Nacho, quiero preguntarte, y con sinceridad, ¿has encontrado ya la font dels lleons? I, mullat això sí, abans d'acabar el mandat, estarà obert al públic? I d'altra banda, una pregunta i sèria ja personal. Lo de no obrir al públic i inaugurar el recinte del fortí del Sant Jordi, és perquè no es pot com dieu o perquè és llegat meu? Ai, ha fet aquí diverses coses. Ai, con el fortí, la que ha liada, con el fortí. La que ha liada, con el fortí. A veure, anem per parts. Que anem per parts, a veure. Font dels Jones, l'he trobat. No només l'he trobat, sinó que l'he anat a veure. Imagina't. I sí, em mullo, a final de mandat estarà obert al públic i ens mullarem tots perquè la font continua rejant aigua i ens mullarem tots allà a la font dels Jones. Es podrà visitar gratis, s'haurà de pagar? Bé, això ja... No hi ha cap recinte ara mateix a la ciutat que es pugui visitar gratis, cosa que em sembla bé perquè el patrimoni i la cultura s'han de pagar i s'han de conservar. I el fortí de Sant Jordi, què ha passat? Que no... El fortí a Sant Jordi, però ell mateix ho va admetre en un tuit, el que passa és que se li oblida. Va dir que hi cabien 300 persones quan va presentar les obres i després treu un informe que diu que només hi caben 50 perquè no té sortides d'emergència. Doncs pues ja està, pues només hi caben 50, no podem fer concerts com pretenien ni res. I el que sempre hem dit d'obertura pública és això d'entrar en un contracte de parcs i jardins, en un contracte de manteniment, que ara mateix doncs, no podem ampliar la partida quan puguem. Doncs evidentment entrarà el fortí a Sant Jordi per poder-se obrir, però ara per ara ja sabem quina és la situació econòmica de l'Ajuntament i per tant reclamar que gastem més diners de despesa corrent, que és el que no tenim, no té sentit, ja ho tenim present i quan es pugui l'obrirem. Déu-n'hi-do, jo recordo que vau fer un traspàs molt amigable, no? I ara està bastant emprenyat, va demanar la teva dimissió. Sí, va demanar la meva dimissió. No, perquè intento no fer cas de les xarxes, perquè si no em tornaria boig. Bueno, no passa res, ja està l'Adri aquí per fotre. Sí, és una cosa que li encanta, ficar el dit. Va demanar la meva dimissió. Sí, a Twitter. Ja s'ha picat. No. Té 3 anys i mig per endavant per aguantar, o sigui que... Quina relació hi ha o no hi ha relació? No hi ha cap relació més enllà del traspàs perquè molt aviat va començar amb els tuits i tal, amb el tema dels tòtems, quan ell sabia que venia del... O sigui, el que no pot ser és que tot sigui llegat republicà, o sigui, les coses bones siguin llegat republicà, les coses dolentes siguin perquè han caigut del cel, o tot o res. Si tot és llegat republicà, les coses dolentes també. Això dels tòtems, que era una cosa dolenta, ell sabia que venia del seu mandat, va començar amb els tuits i jo a partir d'aquí no li he tornat a dir res. Tampoc ens hem trobat mai més en cap foro i per tant pues, fins... Quin adjectiu li posaries a l'Herman Pinedo? Va, aprofita. Pues una mica que té dos cares, té la cara amable quan te'l trobes i després en xarxes socials és una altra persona absolutament diferent, però bueno, ja, jo crec que ja estàvem acostumats al mandat anterior. Anem a canviar de tema perquè anem amb Operación Triunfo. No sé si tu estàs seguint, Nacho. Sí. Amb tanta feina a l'Ajuntament. He de reconèixer que no el segueixo... No, a veure, el 24 hores no me'l miro, però les gales sí. Molt bé, sí. Molt bé. De fet, la setmana passada que no vam tindre programa, ens vam quedar amb ganes de poder comentar, perquè ja estan hi havent moltes carpetes, no? I vosaltres us esteu seguint? Jo no, i crec que m'està donant molta ràbia, perquè tothom m'ho està dient de... Ostres, ves Operación Triunfo, no sé què. I a més me diuen que m'assemblo a un i no sé qui és. Ah. Llavors, no... Tengo esa duda, no... Haurem no... de mirar... Hem de trobar. Sí, sí. Allà. I no t'han dit aquí? És que no sé, m'ho han dit, però jo no... Com no ho miro... Parecidos razonables, vamos a buscar... Ara faré una cosa, que és treure l'aplicació d'Operación Triunfo. Sí o no, que la tens? Hombre, mira. I tant. Molt bé. A veure què us sembla que s'assembla.
A l'Àlex Marquet, no? L'Àlex. Jo diria que sí. Sí. A veure, que és que no li... Segurament sí, aquest. Sí, per les celles, no? O alguna cosa així, potser, sí, no? Sí, tens tota la pinta. Bueno, doncs més enllà de lo que és l'acadèmia, les gales, la música, que és el que els concursants van aprendre, doncs clar, hi ha convivència i ja comença a haver salseo i algunes parelles, com aquesta. És Martín i Juanjo. Aquí diuen que estaven fent, no un edredoning, perquè no hi ha edredon, però un cojining, no? Vols dir? Pensa un petó darrere dels coixins. Bueno. I aquí entren a la dutxa junts. Ai, madre. És que Martín és la persona més neta que jo he conegut mai, perquè sempre està a les dutxes. Aquí, secretismos. I, de fet, aquesta setmana doncs, li s'ha tocat un tema junts. I estan feliços. Com valoreu que passin aquestes coses? Considereu que els hi juga a favor o en contra? Perquè allà van aprendre, però clar, el roce hace el cariño i... Com a concurs, això té una part molt important de reality. Llavors, és important... pels que el veiem, no? Que hi hagi algú de xitxa, a més de... Evidentment, aquí hi ha un fons molt diferent del que hi ha un gran hermano o alguna cosa així, no? I tots volem veure'ls cantar i volem veure'ls progressar i fer el millor que saben fer, no? Que és actuar. Però, evidentment, que hi hagi salseito ens va bé a tots, no? Per estar enganxats. Sí, a nivell mediàtic dona molt de xitxa, això. Ah, home, que dona xitxa. Totalment. Uh-huh. Nacho, a l'Ajuntament passen aquestes coses també, perquè també esteu tot el dia junts, quasi més que amb la vostra família. Bastant més que amb la nostra família, diria. No, que jo sàpiga. Les llengües diuen que en els despatxos sabeuen coses, uf, una mica... A mi no m'ha donat temps encara de... No tu vols dir que en un ambient així té que venir de gust? Ah, doncs no sé, estan tantes hores allí dins que... Però si ha de passar un munt de pressió pels caps d'aquesta gent... Però al final nosaltres estem de pa, jo crec que aquestes coses deuen passar entre els funcionaris. Entre els tècnics, clar, nosaltres estem allà de sí, pas. Sí, jo també penso. Tu en el teu cas, Nacho, no et donaria morbo, no? No, és una de les coses que em doni morbo, això de provar-ho al despatx, no. A més, penses en tota la gent que ha passat per aquell despatx i dius... Home, això de tenir lo de patrimoni històric, no? Això deus tenir claus de puestos que no té ojalà, tothom, eh? Ojalà, tinc les claus de casa i amb sort. La tabacalera, el pretori, no? Sí, això sí. Tabacalera, el Banc d'Espanya... La tabacalera a mi em faria més por que una altra cosa, o sigui... Allí aniria... Com es deia? El Pau, no? Sí, el Pau. Allà aniria el Pau. Molt bé. Doncs aquesta setmana tenim ja nous expulsats, nous nominats, nous preferits. Anem a veure un resum. Los espectadores de Operación Triunfo, concursante que debe seguir en la academia, ¡Àlex Márquez! L'Àlex que es va salvar, canvi el Romar ha sigut eliminat. Mira, aquí hi havia una altra carpeta que no ha sortit tan destacada, amb Ruslana. Li ha dit, esperaré fuera, i l'ha fet un pico, eh? Nómada favorito de la semana. Bea la favorita. Deja de sufrir. Voy a poner la decisión de que te quedes o no en manos del público, en manos de... Sí. Porque normalmente funcionamos mejor bajo presión. Sigo notándote bastante insegura. So, vamos a poner tu futuro en este programa en manos del público. Bueno. Irene i Violeta, les noves nominades, ja que els professors van salvar el Pol i els companys a Salma. Xavi, no sé si en el certament dels místers també es vivien moments així. No hi havia tanta tensió. No, estava tot una mica més estipulat. Nosaltres sí que fins l'últim moment, per exemple, no sabíem qui eren els guanyadors. I va ser molt graciós perquè quan van dir els sis finalistes s'havia d'estar un minut parlant per explicar una mica doncs, per què t'havien d'escollir míster. Jo no estava, no sé si ho sabeu, jo vaig quedar últim, però bueno. Vas quedar últim? No, això era una dada que no sabíem, tio. No, últim no, 30 i pico, de 52. Bueno, és igual. I els sis finalistes, hi havia un que tota l'estona estava, jo sé que no sortiré, jo seré dels últims també, tal. Va arribar el minut i no s'havia preparat res. Clar. I clar, el veies nerviosíssim, pobre, suant... Se li tremolava la veu i dius, va, pobre xaval, i tots vam començar a aplaudir-lo per intentar animar-lo una miqueta. Va ser un moment, l'únic que va ser una mica més de tensió. Tot l'altre se sabia bastant ja d'abans i bueno.
És que jo ficar-me en un concurs d'aquests, ja sigui un gran hermano... És un moment molt àlgid, no? Però després... Quina tensió. Has de tindre una continuïtat. A la Isla de las Tentaciones, tampoc? No, si estuviera más buena, quizás sería. A la granja podries anar. A la granja, sí. Ostres, a mi, però me tendría que dejar escoger personajes. Nacho, com se't, parlant de música, tu com se't dona a cantar? Fatal. Sí? Fatal. Perquè cantar ara i ballar repte, no és lo meu. I potser et toca cantar. A veure, un color. No, cantar no, Adri. Jo he d'escollir un color? Sí. Tu saps que sóc daltònic, no? Ah, doncs mira, com jo. Sí o no? Sí, jo sí, també. Sí, sí, pues sí que és un color a la xarra. També ets daltònic? Sí. D'alguns tonalitats, d'alguns colors. Sí. Vale. Val, al mig. Val, al mig. Així no m'equivoco. Quin color és? Quin color veus? Vermell. Molt bé. Bueno, molt bé, és rosa. Bueno, és una tonalitat del vermell, és, és que nosaltres muy bien, encertem tonalitats. Vale. En sèrio, sí, sí, sí. És salmó. Sí, sí, en sèrio. Flipat. Vale, repte. Mira, les cartes de golfes que avui estrenem, vale? Vinga. Tenim aquí unes cartes, tu mateix pots remoure-les perquè va ser tu destino. Vale, hauràs d'escollir dues cartes, vale? Una l'hauràs de contestar tu i l'altra... l'hauràs de trucar a algú per a que contesti. Ai, o sigui, tindràs l'opció de poder escollir quina de les dues prefereixes respondre a tu. Vale. I quina derives a algun altre conseller. Dos cartes, les que vulguis, del mig, del centre... No es pot canviar ja. Llegeix-les. Les he de llegir les dues? ¿Qué te gusta de tu cuerpo? ¿Qué partes de tu cuerpo has aprendido a querer más recientemente? ¿Y cuál es tu hora favorita del día para tener sexo? ¿Tienes una zona roja en la que tu apetito sexual esté al máximo? Vale. Contesto que esta última, si voleu. Vale. La hora de la... La hora de... De la migdiada. De triqui-triqui, no? Sí, la migdiada és la hora de clímax. Si és quan dona el bajón, no? No, sé. No, pues a mi no. Al contrari. És quan me da el subidón. Los carbohidratos que comes. Sí, em fan... Em fan caure com... És l'arroz con pollo ese que comes. Total. Que te da el bajón. Quina és la vostra millor hora? A mi m'agrada molt pel dematí, a l'aixecar-me. Sí. Ja t'aixeques content. Ja m'aixeco content i està baixada. A mi totes, la veritat. Mira, millor pel matí, millor pel matí, però... No, vale. És igual. I l'altra pregunta, la que derivaràs? La que derivo és què te gusta de tu cuerpo, qué partes de tu cuerpo has aprendido a querer más recientemente. Vale, i tens clar a qui trucaràs? No, aquí puc trucar? A un company del consistori. A un company del consistori. De partit o de l'oposició, eh? Qui vulguis. I li pot dir que està a la ràdio o no? Home, sí, no? Pobret, dirà... Ho intento, eh? No sé si l'agafarà. Si no, trucaràs una altra. Sheila, la teva hora preferida? A todas, que és molt fogosa. Fica'm... Mantiures. Ah, no, ja tienes 37 anys, hijo. A qui estàs trucant? A la Cecilia. Ah, vale. Hola, ¿qué tal, Ceci? Estoy en Golfas en directo y te está escuchando toda Tarragona. Buenas noches, Cecilia. Buenas noches, a ver qué me pregunta. A ver, tienes que contestar. A ver. ¿Qué te gusta de tu cuerpo? ¿De? De tu cuerpo. Sí. ¿Y qué partes de tu cuerpo has aprendido a querer más recientemente? Uf, qué difícil, a ver. ¿Qué me gusta? Me gustan las piernas y he aprendido a querer el pelo. Mira qué bien, claro. Molt bé. ¿Cuándo vendrás a la taula golfa? ¿Estás convidada? Ay, ¿cuándo vendré? Uy, no sé, tengo que ver si me atrevo. Ah! Bueno, ya la enganchan los nuestros reporteros, ¿no? En el carrer también. Sí, eso sí, eso sí. Molt eso bé. Más fugaz. ¿Cómo lo están tratando al Nacho? Ah, que tú digui él. ¿Cómo te estamos tratando, Nacho? Bueno, no me quejo de momento. Podría ser peor. Estamos en el Ecuador. Hola. Muy bien, Ceci. Muchas gracias. Siempre los escucho. Adiós. Muy bien, sí, que la Ceci nos va a decir que es seguidora del programa y del señor Ramón. Ahora que ya han pujado una mica l'ambient, doncs anem ya amb la pregunta de la nit, ¿no? Que es potser una mica més forta, ¿no? Escupir o tragar. Anem amb les respostes que ha recollit el nostre Ricard Checa. Escupir o tragar? Tragar. Ai, mare. Ai. ¿Por qué? Porque... Sí. Escupir. Ella que se la trague. Yo le escupo la cara. Escupir. Me la asco. Escúchame.
Mira, eres un guarro. Yo no, el Ricard. No, no. Pero ¿por qué? Se lo ha dicho escupir o tragar. No. O sea, la que ha pensado mal eres tú. Porque yo soy igual de guarra, pero no lo digo. Pero escúchame una cosa. Es una pregunta tan cochina, tan cochina. Potser la pregunta hauria de ser en la boca o no en la boca, perquè escupir o tragar ja dona per fet que és en la boca, no? A veure, Nacho, te toca. T'he de dir que a la temporada anterior Rubén Viñuales va contestar aquesta pregunta. Ah, sí? I què va contestar? Quan no era encara alcalde. Ah, I què va contestar? Bueno, tu respon i després ja et diré el que va respondre. Jo escupir. Tragar no és lo mío. Vale, ell va dir que... Va dir, jo no... Me da igual, no? A veure, per aquí. Mira, hòstia, estava mirant cap allà. Xavi. Bueno, m'és indiferent, realment. No és algo que ja sigui més morbós que una altra cosa. No m'amullo. Rafa? És que... Jo diria que escupir, no? Tienes cara de marranillo. No, no te creas, eh? Esa cara d'inocente. Però t'he de dir que m'he sorprès perquè la primera entrevistada és... ¿Qué? La germana d'un dels meus millors amics. Què dius? I m'acabo de quedar flipant. O sigui, no l'havia vist en esta tesitura mai. O sigui, ja li diré. Sí. Ah, doncs pues que vingui un dia. Ja li diré. Que ja, ella un dia, perquè cada setmana veiem les seves respostes. Sí. M'he quedat un... Ens ha donat totes altres respostes. M'he quedat impactat. Sí, sí, seguidor del programa, no les has vist. Molt malament. Molt malament. Oh, vas que bueno. Vas a 3w.rstgena.cat/lesgolfes. És que també és més indiferent, realment. No sé, suposo que escupir o... Sí, suposo que... Sí, escupir o tragar, no tiene más. No tiene más. Suposo que escupir. Va, per dir alguna cosa, escupir, va. Va. Vale. Yo no te pienso contestar. Vale. He venido a hablar de mi libro. Suposo que també és el que vulgui l'altra persona, en el cas que sigui l'altra persona, no? Sí. No obligar. Segurament que aquí també ho comentàvem en l'últim programa, que el porno ha fet molt en aquest sentit, el que és el morbo i que sigui una cosa molt destacada en aquest sentit. Ha fet molt de mal, el porno. Molt bé. Avui no està la Zafiro, que ella sembla ser que era una especialista, no?, en xupar el pene, com feia en el seu TikTok, ni tampoc el noi que ens va acompanyar, que deia que estava acostumat a que li fessin el... De fet, vam fer una crida. No sé si la vau veure, vam fer una crida. Sí, però va venir aquí, no? Sí. Molt bé. Diuen que té propietats nutritives i que també és antiestressant i de tot. De fet, hi ha països que l'utilitzen a la cuina, també, eh? El que passa és que, en aquest cas, d'animals. Ah, sí, mira. ¿Cómo? Esto son cosas que... Semen de pez, aquestes coses. Semen de pez. ¿Cómo va a ser semen de pez? Esto te lo has sacado tú de... balena. Yo he escoltat coses així. Seguro que son los chinos, que no tengo nada en contra de los chinos, pero son los que hacen las cosas más extrañas, ¿eh? Pero... No, uy, ¿sabes qué vi una vez en un reportaje? Esto lo buscaré y te lo traeré. Que para hacer la reproducción... Esto tus familiares que están ahí metidos en el tema de las aves. Que hay un señor que se dedica a reproducir un tipo de ave tipo águila o algo así. Y entonces, como lo que hace es ponerse un sombrero como súper extraño, con algo que llama la atención del animal, y ese animal eyacula en su cabeza, ¿sabes? En el sombrero, eso. Y entonces él después extrae de ahí. Y el hombre está ahí con el pájaro, ¿sabes? Eyaculándole ahí en la cabeza y todos grabando. Vale. Bueno, pues cosas raras hay, claro. De fet, Tarragona está plena de coloms. Sí. Tremens, no sabem el que cau, però bueno. Bueno, anem acabant. Nacho, abans de marxar, demanarem que et facis la dedicatòria en aquest full. I, mentre, Sheila, aprofitem a donar a conèixer la situació d'algun gos que necessita atenció, no? Sí. Anirem veient un vídeo. Mira, avui anem a parlar de la Damita, ¿vale? Mireu, la Damita és un clar exemple de quan jo critico molt el tema dels criadors i de més, ¿vale? Sempre parlo de la gent que aporta aquesta activitat des d'una vertent molt, molt xunga, ¿vale? O sigui, no està parlant de la gent que treballa, que fa les coses bé, que té un respecte pels animals, ¿vale? En aquest cas, la Damita ve d'un criador, d'aquells que tots veiem anunciats al Mil Anuncios, ¿vale? I ha resultat que ja no ha sigut rentable per ell seguir mantenint a la dama fins que algú l'ha comprès, i llavors s'ha desfet d'ella deixant-la a la gossera. ¿Vale? Per què no li sortia rentable? Perquè la dama s'ha ficat malalta, necessitava un ingrés i, per tant, per al criador no era rentable. Conclusió, entra a gossera, la Sheila se'n fa càrrec, gos entra dintre de clínica veterinària i, bueno, ara ja està recuperada, l'hem publicat i ja hi ha un munt de famílies interessades amb la dama. Per què aquest crit d'atenció?
si heu d'adquirir una mascota i voleu que sigui una raça concreta, si heu de comprar, mireu bé on compreu, vale? O sigui, ja no entro en què és millor adoptar, que evidentment per mi és molt millor, però en el cas de que estigueu molt encapsonats amb una raça en concret, mireu on aneu a comprar els animals, vale? Així que no res, només això. Doncs en aquest cas volíem fer una crida per a que algú doncs, l'adoptés, no? En aquest cas doncs, ja ha tingut un final feliç. Sí, exacte, sí, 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 clar, va ser penjar la dama i l'han salido muchos pretendientes. Bueno, porta 10.700 reproduccions a TikTok, la gossa. És molt mona, sí, és molt mona. Però mira, us diré que al costat de la publicació de la dama hi ha una exactament igual que la dama, l'únic que ja és adult i no porta ni 4.000 reproduccions, pobra, l'Estig. No passa res, ja me'l quedaré jo. Mira, la setmana que ve ens parles d'ell. Vale. Molt bé. Nacho, què ens has posat? Ha estat un plaer participar a la taula golfa i espero haver demostrat no ser una lledra, eh, Elvira? Ah. Moltes gràcies pel tracte i signat. Molt bé, un aplaudiment pel Nacho. Molt bé. T'ho has passat bé, Nacho? Molt bé, molt bé. Recomanaràs als companys de consistori, a la Cecília? A la Ceci ja la podeu convidar a la següent. Ens portem superbé. Sí, clar, som bona gent. Amb tothom. Teniu més fama que altra cosa. Unos crien la fama i altres cardenals. Nacho, t'adonarem també la tassa, que aquests convidats us emporteu regal i agraïm que ens hagis acompanyat i esperem que t'ho hagis passat molt bé. I tant. Sheila, moltes gràcies. Gràcies, gràcies, nois. Xavi Flo, moltes gràcies. I també el Rafa, que avui s'ha estrenat. T'ho has passat bé, Rafa? Molt bé, molt bé. Sí, tornaràs? Home, si m'inviteu, quan vulgueu. Molt bé. I a vosaltres, els de casa, gràcies també una setmana més per haver-nos acompanyat. La propera tindrem una taula de golfa especial el Nadal abans de fer un peron d'aquestes vacances nadalenques. Per tant, us esperem la propera setmana. Moltes gràcies, sigueu molt golfos i golfes. Fins la propera.